Sí, la veritat és que sí. Hem començat perdent, però hem volgut remuntar, quasi ho aconseguim. L'equip ho ha fet molt bé i bueno, pensant en el següent partit. Com és això de jugar de porter per urgència, oi? Sí, el nostre porter estava lesionat i necessitàvem un porter. M'he ficat jo i bueno, jo crec que ho he fet bé. Com et sents aquí a l'Inter? Molt bé, molt bé. Ja és el meu segon any. He vingut perquè tenia un amic i em va dir que estava molt bé l'equip i m'ho estic passant molt bé i molt bé. Sí. Has tingut experiència també al Sènior B, no solament a Cambrils? Sí, a vegades em convoquen al Sènior B. És una molt bona experiència i a seguir.